Apropeu-se, bona gent, i escolteu aquesta història que amb emocions l'explicarem que tenim a la memòria. Apropeu-se, bona gent, que negui l'odi faci vent en aquesta vida. Val la pena somriure i estar content. L'aigua, la farina i la farina, la sal, digueu-ho fort, la sal, sí senyor. I què més ens falta per fer el pa? I bueno, el llevat, correcte, el llevat. Però vet aquí, un corn i un gra de blat, que aquesta faula s'ha acabat.